Vicent Ormo Gil és una persona que ja durant molts anys està almacenant, comprant, conservant peces d'art. Per què, Vicent? Això ho duc jo des d'Escolàpios, quan eixia, me n'anava a veure iglesias ja, veure quadros, m'encantava Sant Pío V, tots els museus de València me'ls conec, i d'ahir va eixir que els diumenges en el rastro de València ja m'agradava veure peces per terra i que la gent a voltes no feia cas, jo deia, che, una pintureta, un marfil, un cobre, saps? Sempre m'ha agradat el conjunt de porcelanes, de cebres, d'Alemanya o franceses, també ha estat en Anglaterra, i el que m'ha dut sempre són antiguetats més que altra cosa, no sé. Després ja vaig passar a Madrid, al rastro, anava quasi que adrede, i en Benidorm, com tenia a casa, pues, el Jalón, el rastro de Benidorm, per mi era un diumenge molt agradable. I sempre encontrava algo que m'anava, perquè pensava anar per una cosa i així a una altra. I això em va dur a anar comprant i almacenant. Al final vaig tindre que comprar un despatx per seguros, que és la meua, diguem, treball de tota la vida. Mon pare ja era també agent de seguros i vaig dir, lo primer que tot, un baix gran, perquè així n'aniré col·locant, ja que la casa dels meus pares, que ara visc jo en ella, era de quatre germans. I jo mai m'havia pensat que poguera viure allí o partir-la. I no, al final ha sigut meua perquè tinc l'usufructe i, en fi, però jo he volgut segregar-ho de ma casa, de que fora un museu meu, no de la família. I com no tinc fills, ha volgut fer una fundació per a, diguem, que siga pel poble d'Albaida que tant m'han volgut i em volen. És una persona prou agradable en Albaida que tots ens saluden i jo salude. No m'admira mai si sóc d'un color o d'un altre. Sempre per mi la gent d'Albaida ha sigut, diguem, família meua. Ha anat a dinar als puestos que m'han convidat sempre en una humildat, en una... que bo estava tot. I sempre anava a eixa casa i dia, eixe quadro m'agrada. Ei, pues te'l venguem, pues el compre. I en fi, i esto ha resultat ser pues el meu hobby de tota la vida. Què és la pinacoteca? No. El marfil? No. Les monedes de plata, que ne tinc pues, moltíssimes, rellotges de butxaca, no sé, m'agrada tot, sempre, en esta punyetera vida, i així n'ha sigut. I ara ja m'encontre en 75 anys, ja major, ja quasi que quan el fa mal una cosa, el fa mal una altra, i ha pensat fer una fundació pel poble, que estarà sempre en la calle Elías Tormodogre, i aquí se baix és meu i jo l'ha donat també a la Fundació, perquè la Fundació sempre tinga el seu lloc, que mai ningú puga dir és que això ho tinguem que traure d'ahir. No, que estigui així. I dice sempre en la meua feina que ha fet durant 40 anys, perquè mon pare va morir d'accident de cotxe, jo tenia 18 anys, vaig fer ràpidament la mili i ja me'n vaig vindre de València a estar amb ma mare, que es va quedar viuda, i ella tenia un consuelo de mi i jo li ho notava i estava molt a gust
mare i filla. Dus-me així, dus-me allà, vine-te'n a missa, alça de... I en fi, crec que se'n va anar a l'altre món molt contenta de mi. I això ha sigut el fer-la així, en la calle Elías Tormo d'Ogre, que és el baix que jo vaig adquirir per al meu despatx de seguros. I que ha acabat la fundació un poc apreta, però que m'agrada que estigui així. Les coses més bones va ser de la família Sos, del Gemesí, que em vaig quedar una col·lecció d'olis de Sant Vicent, ja que a mi em diuen Vicent Tormo, i estic molt content d'haver-la adquirit. Són olis que ixen en el llibre de Sant Vicent. Al voltant d'eixes peces d'art que sí tens així al que va ser eixe centre un poc de la teua memòria, la teua fundació, la Fundació Vicent Tormo, un poc tu us vas decidir per uns pintors en concret que són els que a tu t'agradaven i també pintors d'Albaida, no? Quins noms destacarien d'eixos quadres que tens així a l'exposició? En tinc varios, de Sánchez Cortés, que era un gran pintor valencià de tot, de bous, i Gonzalo Lacreu, que eren cunyats, que ell pintava valencianes, i cada any en Falles, la Fallera Major, Gonzalo Lacreu la pintava i ha exposat molt en Galeria Segrelles, i soc prou amante dels dos, fins inclús anàvem a dinar junts, i l'obra meua s'ha fundat en un principi entre Gonzalo Lacreu, Sánchez Cortés, també un poc de pintors d'Albaida, com era Poldo Garrido, Paquita Tormo, el seu germà Lito, i Mariano Ibarra, Quilis, també ne tinc d'obres d'ell, i és una cosa que la duta quasi que dins de la meu cor. Era el diumenge, esperar vindre el diumenge per dir-li, Sánchez, salimos, perquè este senyor, la seva obra ha sigut molt coneguda en les galeries d'art de Madrid, de Barcelona, i ha exposat perquè el tema taurino a ell li agradava i a mi també. És més, va pintar tota una col·lecció de quadros per Ponce, però Ponce no va poder, diguem, pagar-ho o no li va agradar al final. No ha sabut mai i em va dir, si haces una fundació, este quadro, en València, en el passatge Doctor Serra, allí està la, diguem, la col·lecció de pintors que han pintat sobre quadros de bous, i allí anava a anar este quadro, que al final el vaig adquirir jo fent la fundació, que per això també és una de les coses que em va obligar, no obligat, perquè li vaig dir, bé, jo me lo quedo i ja veremos, perquè des que me'l vaig quedar a que ha fet la fundació han passat 30 anys i ell ha faltat també. Sánchez Cortés ja mos va deixar farà uns anys i no sé, al final l'ha feta. Si tinguem que parlar d'una quantitat de peces que poden estar en aquesta fundació, de quantes peces estem parlant? Més de 1.000, segur. No estic comptant de tots, estic catalogats, però n'hi hauran sobre 500 quadros. Tant hi ha així en la fundació com en ma casa. L'únic que passa que no en caben. Tenen que estar fins penjats en les portes d'entrar als despatxos. Que no sé què faré, m'han dit, amplia. Però em sap mal perquè a on me'n vaig? Sí, el que està clar és que totes les peces quasi no cabran en l'exposició de la Fundació, però hi haurà que seleccionar quines són les que van estar ahir representades i exposades.
estan ja entonces catalogades així en la Fundació. Els més antics, que sóc molt partidari de l'obra antiga del 17 i del 18, per això he anat sempre a les catedrals i a puestos com és el Louvre de París, m'agrada molt la pintura antiga, quasi que més que la, diguem, nova o més recent. Però, bueno, eixos quadros es conserven de moment en casa dels meus pares, ja que són molt grans i no encabrien en este baix. I entonces, pues no sé què estic pensant, què fer o algo, ja que els meus nebots això van a vendre-ho, perquè la pintura no escapa en els seus pisos, que ara són baixets i ridícul, home, un quadre de 3 metres i tal. I em dol molt perquè ha sigut comprar per mi, no heretar dels meus pares. I per lo tant, pues, no sé què faré. Però en aquesta fundació no sols n'hi hauran quadres. No. En aquesta fundació, com pugueu comprovar, n'hi ha des de bronzes, porcelanes, n'hi ha hasta or, n'hi ha de tot. Col·leccions de rellotges de butxaca, n'hi podran haver 150 o 200. N'hi ha col·leccions de monedes, hasta inclús d'or, rellotges de butxaca d'or també, figures de porcelana, no sé què dir-te, mobles ja d'època. I aquesta fundació està previst o està mirat ja quan es podrà oferir ja visitar per al públic? Jo voldria que fora quan jo no estiguera, ja que tinguem la sort o desgràcia de que dins de la fundació existís un despatx de seguros i per lo tant molestar a la gent pues ens sabria mal. Espere que ells respeten quan jo ja no estiga la fundació i que sí que es preocupen pues, d'ensenyar-ho. Perquè la idea de Vicent és deixar-ho al poble. Sí, correcte. N'hi ha un president, un secretari i un tesorer i diversos vocals. Però no sé, en el fons, què pot ser. Però la il·lusió... La il·lusió meua seria que el poble vinguera i que la vegera com altres fundacions que n'hi ha en Espanya i que pogueren fer xarxes, reunions i, en fi, ja veurem. I a dia d'avui Vicent encara està comprant peces artístiques? Sí, sí. Qualsevol quadre que m'ensenyen de Segrelles, ahí estic jo pujant. Quasi que en l'edat que tinc encara preferís més no anar un fin d'any a algun puesto i comprar el quadro i quedar-me en casa i aguantar-me. Però soc molt amante de José Segrelles, ja que era molt amic de Fernando Tormo, em vaig criar en el museu, hasta inclús n'hi ha quadros que jo he exposat, com és el Quijote, en su dia, i, en fi, era la segon casa meua, ja que quan acabàvem de l'institut, Fernando Tormo i Vicente Tormo, si éramos primos, i ell decía que no, jo decía que sí, que Segrelles a mi en dia nebot, perquè tinc quadros dedicats a... que ell me'ls va dedicar a mi el dia de la comunió i altres moments que em posa nebodet, ja que ma mare era família de Segrelles. Molt bé, i si tingueren que dir, Vicent, unes paraules per al poble d'Albaida, i ja no sols per al poble, perquè la gent també d'altres llocs també pot vindre a visitar esta fundació una vegada siga inaugurada, un poc què diries a eixa gent del poble, gent de fora, que puga disfrutar de tota esta col·lecció que al llarg de la teua vida tu has anat aconseguint?
Jo el que es diria que així tenen sa casa, que no vull ni que cobren el vòrer este, diguem, esta fundació, ja que és una cosa molt meua i no m'agradaria, però qualsevol fundació té els seus gastos. Jo no sé què farà el president, perquè jo sóc president honorífic a soles i jo ja no estaré, perquè mentre jo estiga així no es cobra, saps? I no sé què farà el president, el tesorer i el secretari, perquè els vocals poc manaran. Però la voluntat de Vicent és una. És que no es cobre, ja que la fundació té el seu propi, diguem, local, com és el que acaba de dir en Elias Tormo Dodgere. Queda la llum i la contribució, però jo crec que els que duen així seguros es faran càrrec, però cobrar a una gent d'Albaida 3 euros o 4, això és vergonyós per mi. La gent d'Albaida té que vindre així com si estiguera en sa casa. I que algun empleat de que jo deixe que ho ensenye, perquè ells han dut un poc la meua escola, també. En poques paraules, l'home que podia ser Tomàs Albós, que és el president, pues ell té gust d'ensenyar-ho, també. Tinc eixa sort. El secretari és també un xic que treballa així i el tesorer és el meu nebot Paco Calatayud, que al final ha tingut que posar uno de la meva família, que estic molt content, ja que m'ha fet càrrec un poc d'aquest xic per diverses circumstàncies, ja que la meva germana va faltar i ell era fill únic i m'ha fet càrrec jo. Molt bé. Pues moltes gràcies a Vicent Tormo per les seues paraules i enhorabona per esta fundació. Pues nada, així en tingueu pel que demaneu.